exposició que té Miquel Navarro exclusivament d'ell. I com molt bé dius, és un orgull tindre un personatge, un escultor de la categoria de Miquel Navarro així, un orgull per a tots els valencians i tindre-lo així en el Movim formant part d'aquest magnífic espai que conforma este museu. Han aconseguit el que no deixa de ser un somni, que és el diàleg entre una maqueta de la ciutat de València del passat, del segle XVIII, i una de les seues ciutats poètiques, metafísiques. Hi ha algun guinyo que jo he fet ahir de recrear-me en una muralla, les entrades un poquet a la ciutat per les portes antigues, però és una ciutat molt diferent a la de Tosca, però que en el fons també tenen un poquet la poètica del paisatge escultòric.